Pasqual Asís i Lerma. Ulls verds. Ser d'uns ulls supersticiosos, enigmàtics i atrevits, que si et miren amorosos te trastornen els sentits. Ulls de gata salamera, amb clarors d'eternitat. Tota una nit encissera, amb el cos endimoniat. Fantasmoris te segueixen i, quan de ple amb tu se fixen, sents una intensa fredor. Però l'encant s'anuncia. Puis s'afereix a encobrir la flama de son amor.